En altres vídeos hem parlat de la S sonora, et recomano que en facis una ullada. En esta ocasió parlarem d'altres grups de consonants. Es tracta dels sons alveolars de les grafies TZ, TS i SC. Anem per parts. El grup TZ tindrà la realització Z en el cas dels números 12, 13 i 16 i de mots com atzavara o atzeneta. Com dèiem en vídeos anteriors, alguns grups consonàntics com TZ poden tindre una realització com a S sonora, horitzó, i es farà igual amb els verbs acabats en isar i dels seus derivats nominals, analitzar, organitzar, organització. El grup TS en posició inicial es pot pronunciar com una ts o bé com una S, tsar o sar, tsarista o sarista. En el cas de tsunami seria NS, tsunami. I al mig de paraula, com en pot ser, seria TS, pot ser. En el grup SC dels verbs incoatius és possible la pronunciació com a sk i com a shk, patisca o patixca. En cas de tindre diverses opcions, com en este cas, triar-ne una i mantindre-la durant tot el discurs. No la canviem.